Tothom, disculpeu. En primer lloc, agrair-vos que hagueu reservat part del vostre temps per assistir a aquest webinar, que estic convençuda que us serà molt útil i interessant. Primer de tot, presentar-me. Jo soc Yolanda Simó, tècnica de l'Oficina Acelera Pime Rural de la demarcació de Lleida. Des de la nostra oficina treballem per impulsar, informar i assessorar pimes, autònoms i emprenedors en la seva transició cap a la digitalització i l'adopció de noves tecnologies. Avui, en aquest webinar cap a la digitalització i la sostenibilitat agrària, tenim el plaer de comptar amb dos ponents excepcionals que ens parlaran sobre la importància de la digitalització en el sector agrari i forestal i sobre com accedir a recursos que ens poden ajudar a transformar les empreses. El primer ponent és Fran García, és responsable tècnic del Centre d'Innovació Digital Agroalimentari i Forestal de Catalunya. En Frank és doctor enginyer agrònom, especialitzat en digitalització i agricultura de precisió aplicada a la gestió del sòl i la vegetació. Ens parlarà sobre els beneficis claus de la digitalització per a les empreses agràries, especialment en àmbits com l'eficiència, l'estalvi de costos i la millora en la presa de decisions. Tenim la sort de comptar amb la Custòdia Martínez. La Custòdia és llicenciada en Enginyeria Forestal i Tècnica del Servei d'Innovació Agroalimentària del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Des del 2013, la Custòdia treballa en la gestió i coordinació d'ajuts i ens donarà avui especial atenció als ajuts InnoTrack. Aquests ajuts és una iniciativa recent que dona suport a projectes innovadors que contribueixen a la digitalització, la sostenibilitat i la competitivitat de les empreses agràries. Així doncs, la Custòdia ens detallarà els requisits per accedir a aquests ajuts i els tipus de projectes elegibles i com presentar correctament aquestes sol·licituds. Cal comentar-vos que aquesta sessió s'està gravant i que posteriorment serà publicada al nostre espai web, que és oaprlleida.com, i que al final de les dues presentacions, primer parlarà el Frank, després la Custòdia, i al final de les presentacions tindrem torn obert de preguntes que els ponents també resoldran. Espereu que gaudiu de la sessió i sobretot que traieu idees i recursos útils per continuar avançant en els projectes que tenim en ment. Moltes gràcies i ara donaria pas a Fran García. Fran, tot teu. Comparteixo la pantalla. Sí. Esteu veient? Sí? Val. Bé, doncs, primer de tot, gràcies per comptar amb nosaltres per intentar posar una miqueta de llum i donar-vos quatre idees sobre el que nosaltres creiem o la importància que nosaltres li veiem a la digitalització en el sector agroalimentari i forestal també. Jo soc... Aviam, sí, un segon. Ara. Jo soc Fran García. Aquí teniu el meu contacte per qualsevol cosa que necessiteu. I com ja s'ha comentat, doncs estic portant la part tècnica del CIDAF, que és el Centre d'Innovació Digital Agroalimentari i Forestal. Ara us explicaré una miqueta més què és el CIDAF. També soc professor associat a l'Escola d'Enginyeria Agroalimentària i de Biosistemes de Barcelona, a la UPC, i soc enginyer agrònom de formació i també formo part de la Junta del Col·legi d'Enginyers Agrònoms de Catalunya com a vocal. I per què m'agrada sempre posar una miqueta els logos i explicar els diferents barrets que porto de vegades? Doncs m'agrada perquè després jo crec que en el discurs podreu identificar algunes d'aquestes coses i ja veureu que intento, diguéssim, donar idees des de cadascun dels punts de vista. Doncs des del col·lectiu, com a enginyer agrònom, sempre defensant el coneixement agronòmic quan treballem també en digitalització
en el sector agroindustrial i forestal, des del punt de vista també de formació i les necessitats que hi ha dintre de la universitat, però també cicles formatius i altres tipus de formació, quan encarem el que és la digitalització, i des del Centre d'Innovació Digital, doncs és una mica més un entorn més empresarial i d'aquest de connexió de les empreses amb el sector agroindustrial. I què és el Centre d'Innovació Digital? Què és un centre d'innovació digital? En anglès dit Digital Innovation Hub. Doncs bàsicament és un node que intenta agregar o intenta connectar diferents ecosistemes que intervenen dintre del nostre sector agroalimentari i forestal. Al final, això ve d'una estratègia europea d'intentar digitalitzar la indústria europea i, bàsicament, es creen aquests centres d'innovació digital que es resumeixen molt fàcil. Són entitats on les persones que hi treballen tenen un alt coneixement en tecnologies digitals, d'acord? Coneixen la tecnologia, les diferents tecnologies, estan molt ben connectats i molt ben informats de les diferents tecnologies que hi ha disponibles i després, en el nostre cas, també tenim coneixement d'agronomia, perquè al cap i a la fi el CIDAF-CAT és un centre d'innovació digital molt enfocat al nostre sector, d'acord? A Catalunya, des d'Acció, Acció coordina el European Digital Innovation Hub, que és el DIH4CAT, que també podreu trobar molts recursos, ja veureu, nosaltres estem molt connectats amb ells, de fet, treballem conjuntament en moltes iniciatives, però aquest Digital Innovation Hub que coordina Acció està basat en les diferents tecnologies, d'acord? I nosaltres el que hem volgut, des del CIDAF, és donar-li aquesta component molt més sectorial. I el nostre repte, quin és? O la nostra missió, quin és? Ajudar a les empreses, a les pimes, a millorar les seves capacitats digitals, d'acord? D'on sorgeix el CIDAF? Doncs sorgeix de la idea o de la visió de diferents entitats. Aquí les teniu, que són les entitats fundadores del CIDAF, que veuen necessari fa uns anys generar aquest petit node sectorial que permeti a les empreses del sector poder incorporar la tecnologia d'una forma més fiable, més robusta i més sòlida, d'acord? A mi sempre, potser perquè soc d'aquest sector, però sempre m'agrada veure el sector agroalimentari i forestal dintre del sector industrial, veure'l com una cosa a part. Jo diria que són dels pocs sectors, per no dir l'únic, que treballa, que aplica la indústria i aplica la tecnologia a éssers vius, d'acord? Nosaltres treballem en els nostres processos industrials amb plantes, amb animals, amb el sòl, amb l'ecosistema i això ens fa una miqueta peculiars. Al final, nosaltres el que volem és entendre molt bé què és el que hi ha a l'entorn, a l'ecosistema a Catalunya i ajudar a direccionar a les empreses del sector agroalimentari i forestal perquè puguin contactar amb empreses tecnològiques o que ofereixen tecnologia i d'aquesta forma impulsar els seus processos de digitalització. D'acord? Això és molt ampli i ara veurem una miqueta que no és el mateix una gran empresa amb molts treballadors i amb grans polígons industrials, amb una gran xarxa, que petits agricultors o petites empreses agroindustrials també, que tampoc no les podem deixar enrere. D'acord? Amb la qual cosa, aquí, impulsar aquesta digitalització, doncs el primer que hem de fer és establir quin és el punt en el que estem, de cadascuna de les empreses, agafar una direcció, establir quins són els passos
quins són els esglaons que anirem pujant i com de grans són aquests esglaons i ajudar aquestes empreses a que puguin fer aquests salts. Dit això, la pregunta que potser és una miqueta fora de lloc en aquest entorn, en aquest webinar en el que estem. La meva pregunta és, cal digitalitzar-se? Realment les indústries del sector agroalimentari i forestal s'han de digitalitzar? S'han de digitalitzar totes? Aquesta és una reflexió, d'acord? És imperatiu, és necessari, és imperatiu digitalitzar-se, sí o no? Doncs, per resoldre aquesta pregunta, podem anar enrere que 5, 6, 7 anys, probablement aquesta jornada que estem fent avui l'estaríem fent d'aquesta forma, d'acord? Ens veuríem les cares, estaríem parlant els uns amb els altres de forma real i no interactiva o digital, però de la mateixa forma, per una reunió d'una hora, probablement, doncs, jo o la custòdia, que estem a Barcelona, ens hauríem d'haver desplaçats fins a Lleida, després tornar a les nostres oficines o a les nostres cases, haguéssim perdut més de temps, vosaltres també haguéssiu hagut d'anar a un lloc físic, que té molts avantatges, però de l'altra forma, crec que ningú em remetrà que fer aquest tipus de reunions, aquesta que estem fent ara, que és informativa, és una reunió ràpida, executiva, informativa, fer-la de forma virtual, digitalitzada, doncs té molts avantatges, sobretot en l'eficiència de les empreses. D'acord? Fa 3 minuts, o fa 3 minuts abans de començar la reunió, o el webinar, segurament molts de vosaltres estàveu treballant en altres coses, enviant correus, parlant amb la persona de l'oficina que toqués per planificar qualsevol cosa, i en un minut us heu pogut preparar i ens hem pogut posar de forma eficient a fer aquesta reunió. Llavors, digitalitzar-se, penseu en 6, 7, 8 anys enrere. El teletreball potser no era una cosa fins i tot massa ben vista, aquest tipus de reunions tampoc potser no eren algo massa comú, amb la qual cosa ja ho hem fet. Tots nosaltres, vulguem o no, ens hem digitalitzat, d'acord? I quan ens hem digitalitzat? Quan hi hem vist un benefici. Jo crec que avui està claríssim que el no haver de pujar a Lleida o el no haver de desplaçar-se de no sé on fins a Lleida i perdre un temps a la carretera, doncs, home, per mi és un benefici brutal, perquè puc compartir idees amb vosaltres, però de la mateixa forma puc fer-ho d'una forma eficient. Sí? Llavors, és important, el primer de tot, i encararé la presentació d'aquesta forma, el que fan és com un petit decàleg de les coses que jo crec que són importants a l'hora de començar a digitalitzar-se, sobretot enfocat a empreses no tan grans, empreses petites, doncs que estan en les primeres passes en aquest procés gran de digitalització. I el primer que cal és estar obert, d'acord? Aquesta setmana passada vaig estar a diferents jornades de treball, jornades de congressos i a més, i tothom te repetirà, és que sí, digitalitzar-se sí, però és que el temps, el dia a dia se'ns menja. Bé, el primer que hem de fer és estar oberts. Si no estem oberts a les noves tendències, a les noves tecnologies o als nous paradigmes productius, difícilment farem res. Seguirem fent les coses com les hem fet, que les hem fet molt bé o com hem pogut fins ara, però és que la cosa està canviant. Amb la qual cosa, el primer és estar obert a aquestes noves tecnologies o noves formes de treballar. Amb la qual cosa, el primer punt en aquests passos per la digitalització és estar obert i avaluar en quin estat de maduresa tecnològica està la meva empresa. D'acord? No començar a digitalitzar de forma esbojarrada, sinó veure en quin punt estem i a quin punt volem arribar. El que se'n diu establir l'estratègia de digitalització o el pla de digitalització. I que sapigueu, aquí he posat alguns logos, però segurament hi ha més. Hi ha empreses privades que us poden ajudar a fer això, però des d'Acció, el DIAC4CAT, que he parlat abans, Acelera Pyme, Eurecat, el CIAF, són entitats que us ajuden a fer aquesta avaluació de la maduresa tecnològica i us ajudaran a
establir quines són les línies de digitalització dintre de la vostra empresa. I que sapigueu que existeix el kit digital, però és que ara ha sortit el kit consulting, on el govern espanyol dona diners perquè tingueu uns assessors que us ajudin a fer amb una consultoria, us ajudin a dissenyar aquest pla de digitalització. D'acord? Amb la qual cosa aquest seria el primer punt. Sense això no té massa sentit, perquè el que farem és anar a lo loco, a fer coses que potser no tenen un retorn. Perquè d'empreses i de processos que es poden digitalitzar hi ha 1.000. Aquí us poso un dels landscapes, el 2020, més complex que hi ha. Aquí hi ha un munt d'empreses, moltes d'elles no les coneixereu, moltes d'elles sí, però vull dir, empreses que ofereixen tecnologia i possibilitats de digitalitzar-se, hi ha 1.000, d'acord? El que passa és que per on comencem? Comencem per automatització, per robòtica, pel Farm ERP, comencem pels Farm Management Information Systems, comencem per on comencem? És una mica una bogeria. Sense aquest pla de digitalització és complicat, d'acord? Amb la qual, dintre de totes aquestes possibilitats de digitalitzar una empresa, el primer que hem de fer és direccionar, d'acord? Establir una direcció clara, prioritzar i dir, vale, de tot això, cap a on em centro. I aquí, un altre cop, des del CIRAF-CAT, és una de les nostres feines, direccionar, Acelera Prime, que també ho fan, des d'Acció també us poden ajudar, sí? Amb la qual cosa, direccionar. I, sobretot, comptar amb els tècnics que us poden ajudar, d'acord? Des d'ADBs, des de tècnics, des del col·legi d'agrònoms, hi ha professionals també que fan aquest tipus de consultoria. Si no hi ha un acompanyament tècnic, difícilment hi haurà una adopció, d'acord? Per establir aquest pla de digitalització, donar una direcció, dibuixar aquests petits passos que anirem fent, amb la qual cosa compteu amb els tècnics, d'acord? Compteu amb els tècnics i que sempre hi hagi un pensament tècnic en aquests passos, d'acord? Llavors, trobar la direcció, prioritzar i, sobretot, veure si tinc el capital humà disponible. L'altre dia estava una jornada de la gent de Graus TIC, de telecomunicacions i un altre sector diferent, i deien que falta capital humà, falta gent preparada en aquestes noves tecnologies, aquesta digitalització, d'acord? Doncs tota aquesta transformació hem de veure si la podem aconseguir amb el capital humà que tenim i si no l'haurem de buscar. I una cosa important, a mi sempre m'agrada transmetre que no tots hem d'arribar aquí, d'acord? Quan pensem en digitalització no és això no és digitalització. Això és molt xulo, per una foto és guapíssim. Pensar en gran és important, però el que hem d'actuar són en petits projectes. I hi ha molts petits projectes, parlant, per exemple, d'intel·ligència artificial, doncs tenim moltes eines gratuïtes a l'abast que amb una miqueta de formació li podem treure molt de suc. Per fer més eficients processos repetitius, com per exemple escriure correus, com per exemple quan fem difusió amb alguns agricultors, quan fem comunicació amb agricultors des de cooperatives, des de centres d'assessorament, doncs moltes coses d'aquestes es poden fer, que a vegades són repetitives, en comptes de perdre temps fent allà amb un Canva un post que vull posar a la web o vull enviar per WhatsApp o Instagram. Ostres, hi ha eines que ens ho poden fer. No són tan xules com aquestes fotos. A tothom ens agradaria poder ensenyar això a les nostres empreses, però són projectes més petits que són més fàcilment aconseguibles. D'acord? Amb la qual cosa, trobem quick wins, trobem coses que siguin fàcils d'implementar, sobretot que tinguin baix cost, perquè posar aquests robots, ja us dic jo, que val una calarada. En canvi, petits projectes de baix cost, d'alta rendibilitat, doncs no són tan atractius molts cops, però són molt necessaris. Passar de l'Excel o del paper a l'Excel, de l'Excel a l'ERP. Potser sembla molt primari, no? Però és que potser hi ha empreses que estan en aquest primer punt de digitalització i no podem posar-los un robot al costat perquè és que no sabran ni com fer-lo servir, no estan preparades. Doncs anem a veure aviam quins són aquests processos de gestió de l'empresa que podem eficientar amb les eines que hi ha. I ja us dic, la intel·ligència artificial ara
Doncs tothom coneixem ChatGPT, Google en té un altre, Microsoft en té un altre, hi ha diferents models d'intel·ligència artificial que hem de dedicar un temps a aprendre, però un cop, i sé que hi ha en aquesta xerrada, en aquest webinar, hi ha una persona que és una màster en això i ho està fent servir, amb la qual vull dir, hi ha evidències de que fent servir aquests petits paquets d'intel·ligència artificial fàcils de fer servir per l'usuari, doncs tenim retorns bastant grans. Són aquests quick wins que estàvem parlant. Perquè si no, el que ens pot passar és que aquests projectes xulos doncs, poden acabar així, d'acord? Projectes que acaben en via morta. I acaben en via morta per molts casos, perquè no s'ha planificat de forma adequada i en la majoria de casos passa perquè no hi ha un consens dintre de l'empresa i no hi ha una implicació de tota la gent dintre de l'empresa. Amb la qual cosa, un altre punt important que jo considero bàsic perquè els projectes de digitalització puguin arribar a bon port és que aquests projectes de digitalització siguin compartits des de gerència fins a l'últim treballador que tenim dintre de l'empresa. Jo m'he trobat en vides passades, feia assessoria d'aquest estil i m'he trobat en projectes molt xulos de digitalització que no s'han pogut implementar perquè al final doncs, un tractorista o els tractoristes no se'ls ha tingut en compte i s'han fet aquests entorns massa complicats com perquè un tractorista pugui accedir-hi i pugui fer-los funcionar. I si el tractorista no els feia funcionar, tot aquest projecte que des de gerència estaria molt clar, tot aquest projecte ha acabat doncs, com ha acabat aquesta persona d'aquí amb la manta pel cap. Amb la qual cosa, que sigui un projecte d'empresa, que la voluntat de digitalitzar-se ha de ser clara des de gerència fins l'últim treballador i després, important, que la gerència tingui una visió de digitalització no implica a vegades que els tècnics d'aquella empresa vegin aquesta necessitat. Amb la qual cosa, tinguem en compte també la part tècnica de les empreses perquè ens donaran a gerència idees des d'un altre punt de vista, més amb els peus al fang dintre de l'empresa i sapiguent exactament què és el que es necessita. Tinguem en compte que tots nosaltres hem d'estar alineats. I ja per anar acabant, doncs tot això no és senzill i tot això requereix training o formació. Requereix formació des de molts punts de vista diferents. Requereix formació, primer de tot, des de les universitats, que, deixeu-me ser crític, crec que estem una mica desfasats i encara no estem donant als nous professionals que estan sortint ja aquest any aquestes eines bàsiques o aquest coneixement bàsic perquè després puguin estar al capdavant d'aquests projectes de transformació digital de les empreses on aniran a treballar. Falta formació també molt específica per la gent que ja està a les empreses, que puguin desenvolupar aquestes eines o aquest coneixement digital per després entendre aquestes noves eines digitals en aquest procés de transformació. Amb la qual cosa, invertiu molt en formació. És un canvi de paradigma, cal estar informat, format i informat contínuament, perquè això canvia de forma molt ràpida. Hem de veure si tenim, un altre cop, els professionals que necessitem, que ens estan sortint des de les carreres, cicles formatius, escoles agràries, tenen aquestes capacitats o no tenen aquestes capacitats? Perquè si no les tenen, sento dir-vos-ho, però els processos de digitalització acabaran com aquell dels peus, com aquella foto dels peus. I després, una cosa que crec, i és una crida, crec que falta, i des del CIRAF d'alguna forma podem enfocar això o per posar-li solució, falta oferta de formacions específiques, càpsules molt, molt petites, 10-15 hores, que t'ajudin a, per exemple, com fer servir el ChatGPT per millorar la comunicació a les teves xarxes socials. Coses molt, molt concretes que permetin després a les empreses a fer aquests petits projectes que siguin quick wins molt, molt ràpids. I per últim, envoltar-se del millor ecosistema, d'acord? Hi ha universitats, centres de recerca que en saben molt, hi ha empreses, fons de finançament, l'administració,
I torno a posar aquesta fotografia perquè ara canvio els papers. Aquests que van amb les rodes quadrades no són els agricultors i el de les rodes és l'ecosistema, diguéssim, de digitalització que els diu, ei, mireu el que tinc, canvio això. A vegades, els que anem amb les rodes quadrades són la gent de les empreses, centres de recerca, que fan una recerca, o fins i tot administracions, que tenen una idea clara de què és el que s'ha d'implementar, però molts cops no han tingut en compte que el sector el que els demana són coses molt més senzilles i molt més òbvies, d'acord? Amb la qual cosa, el meu consell és no deixeu mai un científic que us solucioni els vostres problemes amb el que ell creu que són els vostres problemes. Sigueu demandants, proposeu necessitats, vosaltres teniu el coneixement, sabeu el que necessiteu, doncs intenteu traspassar això a aquest ecosistema perquè d'aquesta forma tindreu un retorn adaptat a les vostres necessitats. I amb tot això, a la pregunta, cal digitalitzar-se? Doncs jo no ho sé si a tothom cal que es digitalitzi. El que sí que sé és que tots d'alguna forma ens hem digitalitzat. Vulguem o no, ens hem digitalitzat quan ens ha tocat. I molts cops quan l'administració ens ho ha exigit. El que tinc clar és que hi ha un canvi de paradigma, la digitalització és una palanca per adaptar-se a la nova realitat, perquè és així, noves formes de consum, noves formes de comunicació, noves formes de producció i, sobretot, les empreses ara mateix del sector agroindustrial i forestal necessiten ser més sostenibles. I no parlo de la sostenibilitat mediambiental, que també, cada cop menys aigua, hem de ser més eficients en l'ús de l'aigua, hem de ser més eficients en l'ús de nutrients, sols cada cop més empobrits, sols cada cop més degradats, el canvi climàtic, que ja sabeu els estralls que fa, però no només parlo d'això. Si una empresa no és sostenible econòmicament parlant, aquesta empresa mor. Si no hi ha aquest canvi i aquesta digitalització, perquè al final estem d'alguna forma forçats o obligats a fer petits processos de digitalització, no parlo que tothom treballi amb robots, però sí petits processos de digitalització, les empreses, no, ho sento dir-ho, però no seran sostenibles i acabaran morint. D'acord? Amb la qual cosa, cadascú que intenti respondre's a aquesta pregunta, jo aquí ho deixo i ara deixo, diguéssim, el pas a la custòdia que us parlarà d'InnoTrack. Jo he tingut la sort de treballar ja us dic, en vides passades en un d'aquests projectes InnoTrack, ajudant des de la universitat, i la veritat és que són eines, si puc dir la meva opinió, eines molt, molt, molt interessants perquè són econòmicament, diguéssim, fàcils de treballar amb elles i possibiliten aquests quick wins si tenim clars quins són els projectes clars que volem implementar. I amb això, si teniu qualsevol dubte, estic al vostre servei. Doncs moltíssimes gràcies i ara ens presentarà la custòdia. Moltes gràcies, Fran. Moltes gràcies a tothom per haver-nos convidat a aquesta... Comparteixo la presentació, a veure si l'esteu veient. No? Bé, sí, perfecte. Perfecte. Doncs, com us deia, moltes gràcies per haver-nos convidat a aquesta jornada cap a la digitalització i la sostenibilitat agrària. Jo soc la Custòdia Martínez, soc tècnica del Servei d'Innovació Agroalimentària del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, i llavors el departament pretén recolzar i donar suport al sector en tots aquests reptes digitals. Llavors, una manera de recolzar són aquests ajuts InnoTrack, que els ajuts InnoTrack estan emmarcats en l'Estratègia Alimentària de Catalunya. No sé si ho sabeu, però l'Estratègia Alimentària de Catalunya es va aprovar el 2021, és un acord de govern de la Generalitat, llavors on van participar grups d'experts, va participar el sector, ciutadania, llavors van haver-hi grups de treball i unes jornades i es van identificar una sèrie de necessitats i reptes i llavors per donar resposta a aquestes necessitats i reptes hi ha diferents mesures de l'Estratègia Alimentària de Catalunya, llavors entre les quals hi ha els ajuts del PEAC, que es van... Properament es convocarà la segona vegada d'aquests ajuts, la segona vegada. La primera va tenir lloc el 2022, a finals d'any, i llavors, a veure,
Llavors, el que us deia, els ajuts del PEAC, doncs, per donar... Hi ha diferents línies d'ajuts per donar resposta a aquestes necessitats que es van identificar i ajudar el sector. Llavors, hi ha línies molt diferents des de la creació i millora d'obradors alimentaris compartits fins a una altra línia d'ajut que és el foment per la digitalització i la traçabilitat empresarial mitjançant l'etiquetatge intel·ligent. Hi ha una altra línia d'ajuts per fomentar el relleu generacional als negocis d'artesania alimentària, una altra línia d'ajuts per projectes liderats per dones en l'àmbit de la producció i transformació dels aliments, i també hi ha una línia d'ajuts que són els ajuts InnoTrack, que són uns ajuts per assessorament, per acompanyament a les empreses en temes d'innovació en l'àmbit de la digitalització o la sostenibilitat o la competitivitat de l'empresa. Llavors, com a novetat, aquest any es treuen 5 modalitats. En la primera convocatòria només van haver-hi 2 modalitats, que és la 10.1 i la 10.2, de diagnosis i definició d'estratègies d'innovació en un d'aquests 3 àmbits, de digitalització, la sostenibilitat o competitivitat de l'empresa, i també es va treure la modalitat de la 10.2 d'assessorament per la implementació de projectes. Llavors, les novetats d'aquesta convocatòria, a més d'aquestes 2 sublínies, doncs hi ha la 10.3, que és per preparar propostes per participar en projectes europeus d'R+D+I, per incentivar les empreses, acompanyar les empreses per fer aquestes propostes. Llavors, una altra modalitat d'ajut, que és la innovació en l'àmbit de la gestió i l'ús eficient de l'aigua a la indústria agroalimentària i forestal. De tots aquests temes de sequera es va creure oportú treure aquesta línia d'ajut d'auditories hídriques a la indústria agroalimentària, i una darrera modalitat d'ajut, que és la innovació en l'àmbit de la prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Llavors, la disponibilitat pressupostària de cada una d'aquestes 5 modalitats és la que veieu aquí. Es preveu convocar aquests imports, i llavors el període elegible d'aquests ajuts serà des que es publiqui la convocatòria, l'endemà de publicar-se, fins es podrà executar el projecte fins al dia 15 de setembre del 2025. Després entrarem en més detall. Llavors, la normativa que els aplica a aquests ajuts depèn de la modalitat. Les 10 modalitats 10.1, 10.2, 10.3 i 10.4 són ajuts d'estat i els aplica el reglament de categories. I llavors, la modalitat de malbaratament alimentari li aplica un altre règim d'ajut, que és el de mínimis agrícola, que tenen un topall econòmic. Si heu demanat ajuts de mínimis en els darrers 3 exercicis fiscals. Llavors, no entrarem en el detall. Si teniu dubtes, ja ens els feu arribar a la bústia d'ajuts o després els comentarem. Llavors, les bases reguladores es van publicar aquest estiu, o sigui, ja estan disponibles per consultar els requisits de les línies d'ajuts. Trobareu a l'annex 10 de les bases reguladores els criteris més concrets de les línies InnoTrack. I llavors la convocatòria està pendent de publicació. Esperem que es pugui publicar ara al desembre. I llavors, com a requisits generals de totes les línies del PEAC, ho passaré molt ràpidament, tindreu disponible aquesta presentació, i si teniu dubtes això ens els feu arribar. Llavors, són uns ajuts que es donen per concurrència competitiva, és a dir, que si s'esgota la disponibilitat pressupostària dels ajuts, s'atendrà a uns criteris de priorització, que després explicaré en cadascuna de les modalitats d'ajuts. Es poden demanar un màxim de 2 sol·licituds per sol·licitant. Poden ser de la 10.2 i de la línia d'ajuts 2, per exemple, d'obradors compartits o dels InnoTrack, o també es poden demanar 2 sol·licituds dels InnoTrack, però han de ser de modalitats... En aquesta convocatòria no es pot demanar de la 10.1 i la 10.2 en la mateixa convocatòria, perquè no té sentit. Si estàs fent la diagnosi, també implementar el projecte. Però sí que es poden demanar de la 10.1 i la 10.3 o 10.4 o 10.5. Llavors, la presentació dels ajuts és via telemàtica, està disponible a la web, ja estan els documents penjats, però encara no està obert fins que no s'obri la convocatòria per entrar a les sol·licituds.
Llavors, s'han de presentar acompanyades dels models oficials. Les pimes hauran de presentar una declaració responsable relativa al compliment de la condició de pime, que això ja us avanço que per les modalitats, per totes les modalitats d'Innotrack és obligatori que els beneficiaris compleixin la condició de pime. I la despesa i l'activitat ha de ser executada a Catalunya. Això és a la web on trobareu els models, que si voleu us els podeu descarregar i els podeu complementar, però no es poden presentar fins que s'obri la convocatòria. Són requisits generals, passo més ràpidament. També hi ha la possibilitat de finançament mitjançant uns préstecs a l'Institut Català de Finances, però és per les altres línies d'ajuts del PEAC. La Innotrack no li aplica perquè no són econòmicament no són tan importants com les altres. Llavors, passem ara a comentar cadascuna de les modalitats Innotrack. Com us he dit, són uns ajuts d'innovació en l'àmbit de la digitalització, la sostenibilitat o la competitivitat de l'empresa. Hi ha aquestes 5 modalitats d'ajuts, de diagnosi i definició d'estratègies, d'assessorament per la implementació de projectes, de preparació de projectes europeus d'R+D+ col·laboratius, o la modalitat d'auditories hídriques i, per últim, la modalitat de projectes d'innovació en l'àmbit de la prevenció de les pèrdues i el manteniment alimentari. Llavors, la modalitat 10.1 de diagnosi i definició d'estratègies, a qui va adreçat aquest ajut? Doncs bé, poden demanar aquest ajut productors agraris i forestals i les seves associacions o agrupacions, empreses o indústries del sector agroalimentari i forestal i les seves agrupacions o associacions, cooperatives agràries i forestals i les seves associacions, artesans alimentaris i els seus gremis, els grup GAL del líder, els clústers d'àmbit agroalimentari i forestal. I llavors, com us he dit, han de complir la condició de PIME. Llavors, quin és l'objecte d'aquests ajuts? Doncs el que se subvenciona és la prestació d'uns serveis externs a l'empresa d'assessorament per fer la diagnosi i la definició d'estratègies d'innovació en un d'aquests àmbits, de digitalització o de sostenibilitat o competitivitat de l'empresa. I qui pot prestar aquests serveis externs d'assessorament? Doncs un dels següents actors que tenen aquesta expertesa: universitats, centres de recerca, centres tecnològics, entitats vinculades a universitats, centres de recerca tecnològics que tinguin per objecte la recerca, l'assessorament o la transferència de coneixement. Els centres de la xarxa Tecnio també poden prestar aquest servei d'assessorament en diagnosis i definició d'estratègies, o també les entitats d'assessorament agrari de nivell integral agrari i rural que estiguin inscrites al registre d'entitats d'assessorament agrari de Catalunya. Llavors, hauran d'acreditar la seva experiència en matèria d'innovació en un d'aquests àmbits. Llavors, aquests ajuts Innotrack són incompatibles amb els cupons d'acció que siguin concedits per la mateixa finalitat de projecte. És a dir, que sí que es pot demanar un cupó d'acció i un ajut Innotrack sempre que els projectes siguin diferents, siguin diferents. Llavors, és un requisit també que únicament un proveïdor per projecte, únicament pot prestar el servei un proveïdor, i el que ha d'incloure aquest servei d'assessorament serà la diagnosi i la situació de partida, la identificació de reptes i les oportunitats i les necessitats de l'empresa en matèria d'innovació, després la definició d'uns objectius i unes línies estratègiques d'actuació i, per últim, l'elaboració del pla d'innovació de l'empresa. Llavors, quina és la quantia d'aquest ajut? Doncs, com a màxim, s'atorgarà un màxim d'un ajut de 10.000 euros. I el que se subvenciona amb aquest ajut és el 90% de les despeses elegibles. I quines són aquestes despeses elegibles? Doncs és el cost de la prestació d'aquest servei d'assessorament en diagnosis i definició d'estratègies d'innovació que hagi fet un d'aquests actors que hem comentat abans, centres tecnològics, centres de recerca. Llavors, en cas que s'esgoti la disponibilitat pressupostària que hem comentat abans, doncs s'atendran aquests criteris de priorització. Els explicaré ara, m'aturaré una mica, però com que són els mateixos per la resta de línies, després ja els passarem més ràpid. Llavors, com a màxim es poden obtenir 8 punts i
és atenent a aquests criteris. El criteri d'igualtat de gènere, és a dir, si hi ha una dona o és la titular d'una empresa, una dona, o està en els òrgans de decisió, se li poden donar un màxim de 2 punts. Atenent al criteri de relleu generacional, o sigui, que el titular de l'empresa o en els òrgans de decisió de l'empresa hi hagi un jove, o sigui, què es considera un jove en aquestes bases reguladores? Doncs aquella persona menor de 40 anys o que faci 40 anys l'any de la convocatòria. També, si està inscrit en algun d'aquests registres, es pot concedir 2 punts, o sigui, si està inscrit al registre d'operadors ecològics, al registre d'operadors de producció integrada, en algun consell regulador DOP o IGP, o en els casos forestals, si fan certificació PEF, també se'ls pot donar 2 punts. I per últim, en quant a la tipologia d'empresa, si són empreses de menys de 50 persones treballadores o agrupacions o associacions d'empreses agroalimentàries o cooperatives agràries, també se'ls concedeix 2 punts. Llavors, com us he dit, el reglament que li aplica és el reglament d'ajuts d'estat. La documentació que s'ha d'adjuntar la trobareu al punt 6 de l'annex 1. Entre la documentació general, la més específica és aquesta que s'ha de presentar, que és la declaració responsable en compliment de la PIME, relativa a la condició de PIME, la memòria de les actuacions, un pressupost, que hi ha un model, i una declaració responsable d'autoavaluació dels criteris de priorització. Llavors, també us he comentat, ja us ho havia comentat, que el termini d'execució és des que s'obre la convocatòria fins al 15 de setembre del 2025. Perdó. Llavors, passem ara a comentar l'altra modalitat d'ajuts, la 10.2, que és l'ajut per l'assessorament per a la implementació de projectes. Llavors, els beneficiaris d'aquests ajuts són els mateixos que en la modalitat 10.1, o sigui, ja no entraré en el detall perquè també tindreu la presentació disponible. Els requisits, doncs, això, han de complir la condició de PIME. Se subvenciona, el que se subvencionarà amb aquests ajuts, l'objecte de l'ajuts és la contractació d'aquests serveis d'assessorament externs, però en aquest cas per l'assessorament per implementar projectes d'innovació en un dels àmbits de digitalització, sostenibilitat o competitivitat de l'empresa. I ha de ser prestat aquest servei d'assessorament per un dels actors que ja hem comentat abans, ja no es tornarà a repetir. Llavors, també són incompatibles amb els cupons d'acció que siguin concedits per la mateixa finalitat i llavors, a diferència de l'altre ajut, el que ha d'incloure aquest servei d'assessorament és la definició, la planificació, la implementació i la gestió del projecte d'innovació, la definició, si s'escau, d'una petita prova de concepte, una petita prova pilot, i la transferència de coneixement en els àmbits del projecte. Aquesta modalitat d'ajut, l'import d'ajut és superior a l'anterior modalitat. Es pot concedir fins a un màxim d'ajut de 20.000 euros per beneficiari i això es subvencionen el 90% de les despeses elegibles. I quines són les despeses elegibles? Les despeses, el cost de la prestació d'aquest servei d'assessorament per implementar aquests projectes d'innovació. No són subvencionables despeses de personal, com en la convocatòria anterior. Únicament és subvencionable el cost de la prestació d'aquest servei d'assessorament, d'acompanyament a l'empresa per innovar en aquests temes de digitalització, de sostenibilitat i competitivitat. Els criteris de priorització són els mateixos, els passo ràpidament. El reglament també és el mateix, la documentació també tindreu el model disponible que s'ha de complimentar. I passem ara a la modalitat 10.3, de preparació de propostes per participar en projectes europeus. Llavors, va adreçat als mateixos actors, o sigui, poden sol·licitar aquest ajut als mateixos actors que en les modalitats anteriors. Llavors, el que se subvenciona en aquest cas és el servei d'assessorament extern per preparar propostes per participar en convocatòries europees d'R+D+I. Llavors, en aquest cas, qui pot prestar el servei són universitats, centres de recerca, centres tecnològics, entitats vinculades a aquestes universitats o centres de recerca tecnològic, centres de la xarxa Tecnio i persones assessores acreditades per Acció. Llavors, el que ha d'incloure aquest servei d'assessorament és les dades de la convocatòria a la qual es pretén presentar la proposta i el tòpic, si s'escau, el rol que l'entitat beneficiària tindrà en el projecte europeu, si serà soci, coordinador,
La descripció del projecte a presentar, que inclogui l'import d'ajut que es preveu sol·licitant la convocatòria europea, els objectius del projecte, si aquests objectius donen resposta als objectius de desenvolupament sostenible, el pla de treball i resultats esperats. I també quins són els socis potencials del consorci. Llavors, la quantia de l'ajut és d'un màxim de 10.000 euros per beneficiari i també es subvenciona, l'ajut és per subvencionar el 90% de les despeses elegibles d'aquest servei d'assessorament per preparar propostes per participar en convocatòries d'ajuts europeus, de R+D+I. Llavors, els criteris de priorització són els mateixos, el reglament i la documentació presentada també és el mateix, com que ho tindreu disponible. Passo més endavant perquè veig que se'ns està acabant el temps i llavors l'altra modalitat d'ajut InnoTrack és la 10.4, que són el d'auditories hídriques, són projectes d'innovació en l'àmbit de la gestió i l'ús eficient de l'aigua a la indústria agroalimentària i forestal. Aquest ajut va adreçat únicament a indústries del sector agroalimentari i forestal. Llavors, l'objecte de l'ajut és això, subvencionar la contractació d'un servei extern d'assessorament per fer unes auditories hídriques de gestió i ús eficient de l'aigua a la indústria. Els actors que poden prestar aquests serveis són pràcticament els mateixos, però s'afegeix també a les persones físiques o jurídiques que acrediten experiència en auditories hídriques. Això ho hauran de presentar mitjançant 3 certificats de bona execució presentats per 3 empreses que hagin rebut aquest servei. Llavors, què és el que ha d'incloure aquest servei d'assessorament? Doncs una memòria de resultats, el balanç integral del cicle de l'aigua, la caracterització físico-química de la qualitat, la identificació d'uns punts febles i línies de millora i la proposta de solucions tecnològiques. L'ajut serà del 90% de les despeses elegibles i fins a un màxim de 10.000 euros. I el que se subvenciona és únicament el cost de la prestació del servei d'assessorament de l'auditoria hídrica. Els criteris de priorització són els mateixos, ja no els torno a repetir, i això també el mateix. Llavors passem ara a la darrera modalitat InnoTrack, que és la d'innovació en l'àmbit de la prevenció i les pèrdues del malbaratament alimentari. Aquest va adreçat a empreses de la cadena alimentària i entitats d'iniciativa social o altres organitzacions sense ànim de lucre que presten serveis en la distribució dels aliments. També va adreçat a agrupacions o associacions d'empreses de la cadena alimentària, cooperatives agràries i les seves associacions o federacions. Llavors, en el cas del primer grup, el que ha d'incloure, o sigui, per a empreses de cadena alimentària i entitats d'iniciativa social, el que ha d'incloure aquest servei d'assessorament és una diagnosi de les pèrdues i el malbaratament alimentari, la definició d'uns objectius estratègics, la proposta d'accions de millora i mesures per prevenir les pèrdues i el malbaratament alimentari. I ara, en el segon cas, els requisits que hauran de complir les agrupacions o associacions d'empreses de la cadena alimentària o sigui, les entitats beneficiàries d'aquests ajuts han de ser representatives de les diferents fases de la cadena alimentària i el servei extern d'assessorament està destinat a l'elaboració d'un pla col·lectiu de prevenció de pèrdues i de malbaratament alimentari. El pla ha de seguir la guia per la implementació d'un pla de pèrdues, el pla de prevenció i de reducció de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Llavors, per les dues tipologies de beneficiaris de l'ajut, el requisit qui ha de prestar aquest servei d'assessorament són tots aquests actors. I llavors, en el primer cas, l'ajut és d'un màxim de 10.000 euros i també el 90% de les despeses elegibles. I en el segon cas es pot atorgar fins a un màxim de 15.000 euros i també el 90% de les despeses elegibles. I quina és la despesa elegible? Doncs el cost de la prestació d'aquests serveis d'assessorament. Llavors, els criteris de priorització els teniu aquí. I llavors, la documentació, aquest li aplica el reglament de mínims, que va diferent. És que aquesta modalitat d'ajuts no ho portem nosaltres directament, ho porten unes altres companyes, però, doncs això, han de complir el règim de mínims, i la documentació està aquí. Llavors, el termini d'execució és el mateix. Llavors, per últim, ja per acabar, recordar-vos per cadascuna de les línies l'import d'ajut màxim que es pot atorgar, quina és la disponibilitat pressupostària per cada convocatòria i quin és el nombre de sol·licituds
que donaria si s'anés a màxims, si l'ajut que es demana va a màxims. Llavors, ho teniu aquí. Llavors, si voleu, passem ara al torn de preguntes, que veig que queden ja només 5 minuts. I moltes gràcies per la vostra atenció. Entenc que és molt farragosa aquesta presentació, però... Però necessària per donar a conèixer els tipus d'ajuts que hi ha i que ens podem acollir. Sí que tenim una pregunta al xat. Ens diuen que les empreses o indústries del sector alimentari si s'identifiquen amb algun CNA en concret o bé han d'estar inscrites al RIAC. Com ho feu? Si són d'obligat compliment, que han d'estar inscrites al RIAC, hauran d'estar inscrites al RIAC. Nosaltres fem la comprovació, o sigui, en el moment de concessió comprovem que estan inscrites al RIAC. Perdoneu que no ho he dit, aquí teniu la bústia d'ajuts d'innovació, ajuts.innovació.art. Si teniu consultes o qualsevol dubte, ens ho podeu adreçar a aquest correu electrònic, que no m'he oblidat de dir-vos-ho. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Si algú dels assistents té alguna pregunta, ell mateix es pot obrir micro i fer-la directament al Frank o a la custòdia. A veure, em sembla que sí, alguna mà alçada. Elisabet Molina, tu mateixa. Hola, disculpeu, soc la que he ficat la pregunta al xat. Només un aclariment, custòdia, moltes gràcies per la presentació. Jo volia dir que si és condició obligatòria que les empreses estiguin inscrites al RIAC, així com per exemple els grups operatius, o no cal, sempre i quan demostrin que tenen vinculació del sector agroalimentari, per exemple, cap a alguna empresa que proveeixi inputs agrícoles com bioestimulants, per exemple, o fertilitzants, seria susceptible o elegible per a aquests ajuts? O sigui, és igual que els grups operatius, O sigui, si l'activitat que realitza l'empresa ha d'estar inscrita al RIAC, doncs llavors nosaltres ho requerirem. Si l'activitat no és obligatori que estigui inscrita al RIAC, doncs no caldrà, podran ser beneficiaris. Però en cas de fertilitzants no va adreçat a aquests ajuts i no tracta. Vale, gràcies. Principalment el que he entès és que és assessorament en diferents línies, però aquests ajuts no inclouen tota la part que és la part d'implementació, oi que no? No són ajuts per implementar, no són ajuts d'inversió. El departament ja té altres línies de suport a inversions, Estan enfocats en la línia tots d'assessorament en diferents línies estratègiques per aplicar. Després hi ha la fase d'implementació i altres línies d'ajut. Molt bé, només perquè quedi clar. I després també et volia preguntar si teniu exemples d'iniciatives que ja hagin acceptat en altres edicions anteriors d'aquests ajuts. Es poden trobar a la pàgina web o a algun lloc? En principi sí que estan disponibles a la pàgina web, o sigui, no, estan els beneficiaris que han rebut l'ajut, sí que això és públic, ha de ser públic, però els projectes no estan disponibles. Us puc comentar, per exemple, de diagnosis i definició d'estratègies, per exemple, recordo que hi havia sol·licituds d'ajuts per transformar la finca agrícola a agricultura regenerativa. Van demanar un assessorament a una empresa que els ajudés a com ho havien de fer per implementar-ho. De processos també. També recordo una finca també que havien incorporat robòtica per al desarbratge d'horta. Si teniu dubtes o dubtes concrets, ens podeu fer consultes i parlem a veure si són subvencionables o no. Teniu la bústia d'ajuts. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. No sé si hi ha també alguna pregunta pel Frank, que ens ha deixat ja claríssim també, ens ha donat uns highlights importants de com hem de plantejar-nos el fet de si digitalitzar o no l'empresa i tots els factors a tenir en compte. Un dels projectes en el que vaig estar involucrat, perquè jo estava abans a la universitat com a investigador, i va ser amb un celler que el que volien era
digitalitzar tota la part d'aplicació de fitosanitaris, d'acord? Llavors volíem digitalitzar la màquina i sobretot formar a tota la cadena de l'empresa, tècnics fins als tractoristes, en tot el que és la generació de mapes d'aplicació variable i després fer la validació a camp de veure quines estratègies. També havíem posat uns alerons per veure com dirigir millor el producte fitosanitari i veure si amb aquest sistema de digitalització podíem millorar l'eficàcia, l'eficiència de l'aplicació i l'eficàcia de l'aplicació. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies també, Frank, per a totes aquestes idees i per explicar-nos la custòdia, els ajuts. I tots els assistents, espero que sigui d'ajut i que pugueu treure idees i ja que ens heu ofert uns recursos que els fem servir per poder anar digitalitzant les empreses, el sector primari i agroalimentari, que falta fa també. Doncs moltíssimes gràcies a tots i donaríem per conclosa la jornada si no hi ha cap més pregunta, que em sembla que ja estaria i ja està. Val? Moltes gràcies. Gràcies. Adéu, bon dia. Adéu. Gràcies, adéu. Adéu.